Una quinzena de persones es van concentrar dissabte al matí a les portes de l'Hospital de Calella, convocats per la candidatura d'Unitat Popular de la ciutat. D'aquesta manera es dona el tret de sortida a una campanya de difusió sobre les retallades en matèria sanitària. La campanya té per títol "Retallen per privatitzar, privatitzen per enriquir-se". La campanya és una mica de denúncia sobre els recents casos de corrupció que hi ha hagut al torn de la sanitat, també la mala gestió que s'ha fet palesa aquests últims temps dins del mateix consorci i, òbviament, de les retallades que estem patint totes i tots en aquests últims mesos. Des de les CUPs, el Cafè amb Llet i el sindicat, el CATAC, CTS, també proposem algunes alternatives, prous alternatives per dignificar una mica la gestió i la sanitat en general. La campanya consistirà en un cicle de xerrades, debats i exposicions a denúncia de les injustícies que, segons la CUP, s'emparen en l'opacitat del sistema. A més, volen proposar models de futur que dignifiquin la gestió de la sanitat pública catalana.